El que volem és, a partir d'uns criteris universals, que és la sobirania alimentària, dir, nosaltres anem a produir uns productes locals, de temporada, que van a distribuir-se d'una manera propera, una manera directa, en circuits curts de comercialització que tracten de trencar aquesta inèrcia d'acumulació i sobretot de concentració del procés de producció, distribució i consum. La cooperativa La Camperola, cooperativa agroecològica La Camperola, va néixer fa un lustre pràcticament i al principi eren com 6-7 persones que estaven, proposades a convertir un grup de consum o un grup de productors que estaven fent cistelles i que volien anar més lluny, no? I retomar una activitat econòmica una mica més sòlida, van crear una cooperativa agroecològica de productors i productores del Camp d'Elx. Empezamos con Terratrèmol, que era una asociación, pero que funcionaba como una cooperativa de producción agroecológica para autoconsumo. Los mismos socios eran al mismo tiempo productores y consumidores. Consumíamos lo que producíamos. Llevábamos una huerta de forma colaborativa y nos repartíamos la producción. El cooperativisme és un sistema empresarial, no? És una lògica empresarial dins d'un sistema capitalista molt més fort, predominant, que va néixer de les contradiccions del capital-treball, no? Al segle XIX, i es va impulsar el que és el cooperativisme com una figura empresarial. Yo creo que el éxito de Mercatrèmol es que carga un margen muy pequeño al coste de los productos y eso nos permite económicamente estar estables, y para los socios pues es un beneficio muy grande, puesto que, como he dicho antes, adquieren un producto ecológico de buenísima calidad a un precio bastante asequible. Yo creo que dentro de todos los grupos de consumo que hay, que estamos trabajando con la misma ideología y todo eso, debemos de colaborar entre todos. Todo está relacionado y todo influye. Yo creo que una de las ideas de crear Mercatrèmol es que fuera una herramienta de transformación social, de concienciar a la gente hacia un modelo de consumo y de producción y de potenciación de la producción agroecológica que fuera calando en la gente y optara por ese modelo. El desafío més important ara, no, per al cooperativisme i per a aquest tipus d'empreses, no, d'agrupacions, de col·lectius, tant de consumidors com de productors, és viabilitzar-lo econòmicament. Aquesta supervivència que es necessita dintre de l'exigència de mercat es pot fer únicament de manera col·lectiva i des d'una consciència i una ètica també agroecològica i de la sobirania alimentària, és a dir, en xarxa internacional. Doncs hay que formar-se tècnicament i hay que formar-se políticament, és a dir, el que estem constituint no és només una empresa cooperativa, sinó estem també sent o plantejant un ideari de viure d'una altra manera.